Hola a tothom, soc Adri Sanz, guia del Palau Ducal, i us dono la benvinguda a esta nova connexió en femení per a commemorar el 8 de març. La setmana passada parlàrem de les dones a l'època dels ducs reials de la Corona d'Aragó i avui volem avançar fins a l'etapa dels Borja. Per això ens hem volgut ubicar a este fantàstic saló de corones del Palau Ducal perquè, encara que es tracta d'una sala un poc posterior a l'època del personatge que volem tractar, és un lloc des d'on es podia dirigir i governar el territori, la qual cosa casa perfectament amb la nostra protagonista, que no és una altra que Maria Enríquez de Luna, duquessa regent entre 1497 i 1511. La duquessa Maria, sens dubte, va ser un personatge clau en la consolidació del ducat de Gandia, així que anem a ubicar-la a la localitat. L'any 1485, el cardenal Roderic de Borja, futur papa Alexandre VI, arribà a un acord amb el rei Ferran el Catòlic, mitjançant el qual li comprava el territori de Gandia i el títol ducal per al seu fill major, Pere Lluís, així com un compromís matrimonial amb la cosina germana del rei, la nostra Maria Enríquez. Lamentablement, Pere Lluís morí al poc de temps, així que el cardenal ràpidament va traspassar el títol ducal i el compromís matrimonial, que encara no s'havia fet palès, a un altre dels seus fills, Joan, qui d'aquesta manera es convertiria en el segon duc de Gandia i casaria amb Maria Enríquez. D'aquesta unió sorgiren dos fills, Joan i Isabel. De tota manera, poc de temps va poder gaudir el segon duc del seu títol, ja que també morí, en aquest cas, assassinat a Roma. I és quan Maria Enríquez prengué la regència del ducat fins a la majoria d'edat del seu fill. Se'ns presenta aleshores com una dona forta, valenta, amb molta iniciativa i una brillant gestora del territori, la qual cosa l'enfronta directament al papa Alexandre VI, el qual volia que després de la mort de Joan, el següent duc fora un altre dels seus fills, Cèsar, en aquest cas. A la qual cosa Maria Enríquez devia oposar-se per força, perquè si això arribava a donar-se, tant ella com el seu fill quedaven fora de la línia successòria directa del ducat. Com a duquessa regent, moltes foren les accions que Maria dugué a terme i que la situaren com una de les millors governants de l'època. Entre altres coses, Maria Enríquez sanejà els comptes del ducat venent els estats italians que posseïa la família i comprant noves terres, entre les que destaca la baronia del Reialenc, la qual posseïa un trapig que era capaç de produir una gran quantitat de tot el sucre de canya del ducat. Recordem que en aquest moment la canyamel era la font d'ingressos principal. També rebaixar els impostos municipals, colonitzar les terres sota el castell de Bairen i reorganitzar el sistema de reg agrícola, construint noves séquies i assuts que han estat vigents fins fa relativament poc de temps. Un altre fet prou modern i innovador per a aquella època va ser la instal·lació d'un rellotge a la torre de l'església. Amb aquesta acció, Maria Enríquez oferia als habitants de Gandia el control i la gestió del seu propi temps sense que estar supeditats als tocs de campana com fins a aquell moment. I sense deixar l'església no podem oblidar la seva faceta com a mecenes de les arts. I és que Gandia Maria Enríquez contratà una sèrie d'artistes per a finalitzar el temple, l'església de Santa Maria, església que per cert aconseguí que el papa convertira o elevara la categoria de col·legiata. D'aquesta manera arribaren a Gandia personatges de la mida del mestre d'obres Pere Comte, l'escultor Damià Forment o el pintor Paolo de San Leocadio, que portaren els nous aires renaixentistes que ja estaven donant-se arreu d'Europa. Maria Enríquez acabà els seus dies al convent de Santa Clara de Gandia, on ja estava esperant-la la seva filla i del qual arribà a ser abadessa. I tan important va ser la seva regència i les accions que va dur a terme, que ja en el convent com a monja van ser diverses les visites de secretaris i procuradors que li demanaven consell.
I així acabem aquesta xicoteta aproximació a la figura de María Enríquez, un dels personatges més importants en la història de la nostra localitat. Recordeu que la pròxima setmana continuarem amb les connexions en femení i tractarem en aquest cas a la filla de María Enríquez, Isabel Borja. Gràcies a tots per escoltar-nos i fins la pròxima.